Bé, sí, en aquests moments l'equip ha d'estar preparat, no? Més enllà de si t'hi veus o no t'hi veus o de si realment el calendari és molt dur, que sabem que és així, a partir d'ara ja hem d'agafar aquest hàbit i ja hem d'agafar aquesta rutina de treball, de tenir partit cada 3-4 dies màxim, i així serà doncs, les properes setmanes, no? En aquest sentit implica, a més, un viatge a les Illes Canàries i això tot encara ho dificulta més pel temps de treball que puguem tenir. Però bé, en aquest sentit l'equip està bé, l'equip treballa de forma constructiva per cada dia ser millor i en aquest sentit també sabem que el partit de Tenerife és un partit de màxim nivell, no? De màxim nivell, un equip molt reforçat, un equip que ja la temporada passada va ser un os i que aquesta temporada doncs, encara s'ha reforçat més i és un equip molt físic i que a més a casa seva doncs, encara ho dificulta més, no? Bé, en primer lloc, pensar en nosaltres mateixes, en què hem de millorar i en quins aspectes hem de seguir creixent de manera important com a equip. I segon, òbviament, doncs, sabent aturar aquest potencial que ells tenen, no? Que és un potencial molt ampli, amb jugadores, com deia abans, molt físiques, amb jugadores com Atkinson, que ja va ser una de les millors la temporada passada, i així està tornant a ser, jugadores com Nogic, que és una jugadora doncs, que en aquests moments està molt d'encert des de la línia de 3, i un ampli repertori no? de jugadores americanes i no americanes que tenen molt ampli, com deia, aquest repertori, que realment els fa un equip molt imprevisible i realment doncs, amb gran dificultat perquè al final doncs, sempre et pot sortir una jugadora que et pugui fer mal. Bueno, jo crec que no hem de tenir obsessió amb qui és el titular o no el titular. Les jugadores, òbviament, han de treballar per ser millors i han de tenir el repte competitiu de guanyar-se els minuts, com és obvi, però a partir d'aquí, el titular o no és un concepte molt futbolístic, no? Que realment en futbol surten 11 i fins fa poc només es podien fer 3 canvis, no? I es fan cap al final, no? Ara se'n poden fer més, no? Però en bàsquet, al minut 1 i mig, pots canviar tot el quinteto, no? Per tant, no és tan important això. A vegades els entrenadors tenim els nostres plantejaments, les nostres visualitzacions, les nostres lectures de partit, i veiem unes coses, o proposem o intentem proposar uns aspectes tàctics, o contrarrestar uns altres aspectes tàctics, i a partir d'aquí tu intentes sortir amb el que millor et pot donar, no? En aquest sentit. Per tant, no només per Chelsea, que em preguntes, sinó en general, no? Vull dir, penso que anirem veient diferents opcions al llarg dels partits i així serà, no? Per tant, veurem quin serà aquest partit, però no ens hem d'obsessionar amb el fet aquest de si una surt o no surt d'inici, sinó que el que ens hem d'obsessionar és que les que surten d'inici surtin a màxima intensitat i les que surtin de la banqueta també estiguin preparades per sortir a la màxima intensitat.